La cooperativa Vento Maquinària Industrial du 40 anys desenvolupant tecnologies netes. Dedicada al disseny i a la fabricació de maquinària per al sector agroalimentari, químic i farmacèutic i situada en el polígon Fuente del Jarro de Paterna, en Grupo Vento creen solucions. El seu treball es basa en desenvolupar i oferir al mercat projectes innovadors. Lo que hacemos es sostener a las demás empresas que tienen problemas medioambientales buscándole soluciones específicas y particulares y de carácter técnico. Grupo Vento compta actualment amb 5 patents enregistrades i des de la seva creació ha desenvolupat més de 500 plantes industrials i 2.500 projectes en 4 continents. Esta cooperativa de treball associat es va constituir en 1977, quan els propis treballadors van adquirir l'empresa familiar Vento després de la jubilació del seu propietari. En aquest moment va començar el seu desenvolupament tècnic i comercial. El Marroc va ser el seu primer treball fora d'Espanya i a partir d'ahí la seva activitat exportadora no ha deixat de créixer. Processos d'internacionalització que la cooperativa entén com a eina per implantar-se i créixer en aquests països. Llocs com Portugal, Brasil, Mèxic, Colòmbia són algunes de les destinacions on actua Grupo Vento. Cada projecte nou és un repte. El primer és conèixer la necessitat específica del client per a treballar després fent proves en el laboratori, fins a assegurar-se que el producte funciona i pot satisfer les expectatives d'inversió. Investigació, desenvolupament i innovació. Un combinat empresarial que és garantia d'èxit i que respon a la perfecció als objectius fundacionals de la cooperativa. A més, Vento col·labora amb altres entitats cooperatives, amb instituts tecnològics i amb associacions del seu entorn. El precursor de la cooperativa queda Pedro García Honrubia, que impulsó la cooperativa bajo otro prisma, bajo otro aspecto, es decir, mezclando la parte empresarial con la parte cooperativa, la parte democrática, la parte de principios. Una forma de trabajo industrial de forma cooperativa tiene unas ventajas de investigador, que tiene un carácter también de fidelización con la empresa, con el proyecto, con los compañeros, con la sociedad en general. Yo diría que mucho más activa. Tots aquests valors són els que els socis fundadors de la cooperativa han traslladat als joves que venen després d'ells. Aquells nous socis que estan protagonitzant el relleu generacional que garantís el seu futur a l'empresa. Llevo ya prácticamente 20 años. Aquí hemos estado durante un tiempo formándonos, conociéndonos como personas y conociendo cómo es el funcionamiento de la cooperativa, por lo cual nos ha permitido en un momento determinado, cuando se nos ha hecho la propuesta, pues el querer participar y formar parte de este proyecto. Amb il·lusió, amb intel·ligència, amb compromís, Vento ha aconseguit mantenir un creixement constant, transformant en oportunitat l'impacte que la globalització ha tingut sobre el sector metal·lúrgic valencià. I pren la iniciativa per a convertir-se en una alternativa tecnològica de primer nivell i en un referent indiscutible dins del seu sector. 40 anys i amb tot el futur per davant. Thank you.